Aquesta és una eina bàsica d'organització ciutadana amb vocació de govern, de sobirania, per tant, d'autosuficiència, per deixar d'estar sota el poder borbònic i prendre les nostres pròpies decisions, segons els interessos dels catalans. Les nostres institucions sense tuteles, que ningú vingut de fora ni de dins ens pugui reduir a cèrvols d'una nova dirigència. Independència, llibertat i sobirania. Per a governar-nos sense condicions, tuteles ni entregues. L'Assemblea de Representants Autònoma per marcar el camí del Consell de la República està disposada a anar de la mà del poble cap a la constitució d'un govern lliure de compromisos espuris. Al nostre territori, les nostres comunicacions, les nostres finances i bancs, la nostra seguretat i defensa, l'educació i la nostra llengua. Per a debatre el present cap al futur independent amb una data de caducitat. Vota els candidats que tinguin posicions i compromisos semblants. Visca Catalunya, visca la terra lliure!